Les iniciatives El Cinquè Llac i Gratitud Pallars reben un reconeixement a la Fira de Turisme Internacional celebrada a Stuttgart d'entre 38 projectes d'arreu del món. Els premiats busquen reforçar vincles entre persones, tant locals com visitants, i el territori amb propostes de protecció de la natura i recuperació del patrimoni. Ens van donar la categoria de sostenibilitat perquè es tenen en compte moltes qüestions que fan que el visitant prengui consciència d'aquesta cura de la natura, però també de la cura dels locals, és a dir, i de l'entrada en contacte amb una cultura completament diferent a la seva perquè l'entenguin. I això també és l'apropament que ha de portar el turisme. El Cinquè Llac és una proposta ecoturística que consisteix en una ruta a peu en 5 etapes que ressegueix antics camins dels Pallars i l'Alta Ribagorça. El projecte Gratitud, vinculat a l'anterior, vol retornar a la natura, al paisatge i al territori la felicitat que ens procuren. En total, es calcula que reben uns 175 visitants anualment. Pot semblar una quantitat molt minsa, però per nosaltres és realment important dins del nostre territori, ja que no solament venen per una nit, venen a gaudir d'unes vacances bastant llargues, amb la qual en quant a pernoctacions, són més de 1.000 pernoctacions l'any. Això és important per propietaris d'allotjaments relativament petits. Els projectes són promoguts per l'associació Marques de Pastor, formada per 6 allotjaments i una agència de viatge.